fent-nos de guia, precursor i mestre. A tanta d'honra fructuosa anava, clar per son nom i dignitat de bisbe. Doncs ell, citat per ordre del prefecte, era vingut al tribunal de sobte, acompanyat només de 2 levites. Fructuós. L'arxiu resta ja actualitzat i les instruccions escrites. També les cartes arribades de Cartago i Roma ja estan registrades i guardades. Espero que aquesta correspondència serveixi per mantenir la unitat, la nostra església hispana, i donar-li cohesió i comunió amb les altres esglésies del món. És tan important que mantinguem una mateixa fe, uns únics principis dogmàtics. Crist va voler que tots fóssim un. Per això tan perillós com la persecució. Pot ser la divisió interna, per la proliferació de moviments herètics. L'Església ha de demostrar més que mai una gran fermesa disciplinar, una gran capacitat de diàleg intern i una gran caritat per il·luminar sense exclusions totes les ànimes enamorades de Jesucrist. Fructuós. Ja està acabada la carta al bisbe de Cèsar Augusta. Només em resta posar-li el segell. Bé. Amics meus, no us puc amagar que una por immensa s'apodera de mi en aquests moments. Suposo que a vosaltres us deu passar el mateix. Malgrat tot, hem de ser forts. Crist va passar per tot això abans que nosaltres. I per tant sabem que el camí està fressat. Preguem. Preguem ara al Pare perquè la nostra hora s'acosta. Se senten passes. El moment ja ha arribat. Deixem que el rebi un temps. Vine, que el governador et reclama amb els teus diaques. Anem. Permeteu-me, però, que em calci. Calça't, si vols. Anem, amics. Són cridats pel governador. La presó als cristians du la corona. La presó condueix al cel empíric. La presó junta Déu amb sus electes. Dit això, a la caverna dels culpables penetren. Allà donen el baptisme, tal neteig d'aigua admiren les tenebres. No sé quant de temps us retindran aquí dintre. Potser una tarda, un dia, una setmana, vés a saber. Sigui com sigui, hem pogut aconseguir que us permetin de rebre visites. Demà mateix, Agnès, Cornèlia, Fèlix i Augustal us portaran les vostres pertinences i una mica de menjar. També pa i vi, perquè pugueu celebrar. Gràcies, fill, per les vostres consideracions. Sense vosaltres en aquest moment... No diguis res més. Vosaltres us mereixeu tot això i més. Ara, germans, haig de marxar. El governador m'espera. Vés-te'n en pau.
Déu meu, si és Rogacià! Rogacià. Eulogi, auguri fructuós, vosaltres aquí. Fins quan trepitjaran la veritat? Fins quan caldrà vessar sang innocent per mantenir l'exercici despòtic del poder? Rogacià, tranquil·litza't, que el teu cor no emmalalteixi d'odi. Series com ells. Explica'ns què fas aquí. Feia una setmana que no sabien res de tu. Dimarts passat, després dels jocs de l'amfiteatre, em vaig quedar amb els altres esclaus a recollir els embalats. En acabar, vam estar parlant de la nostra situació i de l'explotació que ens sotmeten. Un dels nostres ens va denunciar, i tot just quan passava a vora el fòrum. Em van detenir i he estat condemnat a mort. Vaig veure de lluny Aureli, però no em vaig atrevir a cridar-lo per por de no comprometre'l. Ara m'han tancat en aquest lloc, perquè és aquí on tanquen els que han de morir aviat. Fructuós, bateja'm. Feia temps que t'ho volia demanar, però no m'havia decidit. És el que més desitjo i necessito en aquests moments. Ah, vell filòsof. Ja veig que has vençut totes les teves pors. No totes, però finalment he entès que la fe no és únicament un antídot capaç de combatre el buit existencial que gravita sobre les nostres vides, o el bàlsam que apaivaga la sensació vertiginosa de qui tem la mort. No, n'estic segur. No crec per necessitat, com aquell que no pot renunciar a les veritats físiques que contemplen els seus ulls. La meva ànima no pot renunciar a contemplar aquella realitat de la qual tot parteix i en la qual tot culmina. I és que no hi ha veritat més absoluta. Déu és l'autèntic logos des del qual tot recobra sentit. Tota la grandesa i infinitud del cosmos no és altra cosa que l'expressió perfecta del seu poder. Fructuós, sé que no ens queda massa temps, però és que em vull estar preparat per escometre tan feliç viatge. Lloat sigui el Senyor. Així ho farem, però demà, quan vinguin a veure'ns els amics. Ara ja és fosc. Convé que tots descansem. El cos ho necessita. Desperteu, germans meus. Desperteu. Ja apunten sobre la ciutat els primers raigs de sol. Sí, Eulogi. I què n'és de bonic a Tàrraco? A primera hora del matí. Els seus edificis, les seves cases i el mar ple de vaixells que venen d'ací d'allà, com si acaronessin la nostra ciutat. Em fan sentir feliç, malgrat les circumstàncies. I que trist és pensar que hem de deixar els seus carrers. La seva gent, de sobte tots els seus racons, s'omplen de records. I te n'adones que fràgil és el temps. Però vinga, no remoguem tant i elevem a Déu la primera pregària del dia. Que les teves paraules, Rogacià, siguin comunió entre nosaltres i Déu. Avui és un dia molt important per a tu. Gràcies, oh Pare, de totes les coses i de totes les criatures que hi ha al món. Gràcies per il·luminar-nos com cada dia. Gràcies per estimar-nos tant. I gràcies per haver-me concedit en els meus darrers dies d'estar amb les persones que més admiro i estimo, perquè amb elles també sóc més a prop vostre. Amén.